Miri, abans de fer-li la pregunta, li voldria dir una cosa personal. És que cada matí, quan em llevo, de les primeres coses que faig és obrir VilaWeb i llegir el seu editorial. I suposo, com molts que estem aquí, li dono les gràcies. Dit això, vam sentir una frase en els dos caps de llista, tant de Junts pel Sí com de la CUP, en la campanya, una frase que em va quedar i tots la vam analitzar segurament amb un únic concepte. La frase en qüestió era bon vent i banca nova. Llavors, molts ho vam interpretar com era una resposta manifestació que havia fet l'Associació de Banca i Caixes, presidida pel senyor Fainé de la Caixa, una resposta així que no ens deixava influir en el resultat de les eleccions, que sembla que era el que pretenien. I l'altra era la banca nova, que volíem una banca nova, que no l'haguessin de rescatar, que no fos corrupta, en fi, no em vull extendre. Llavors, la meva pregunta és, quines possibilitats o aquest llibre que només ha llegit vostè i el senyor Pissenyer, diu alguna cosa de com la farem aquesta banca nova després del bon vent? Sí. Gràcies. He de fer resposta curta o puc estendre'm? Faré una excepció. No, perquè em dóna peu a explicar una cosa que és molt important. A veure, el llibre en concret només parla de la banca pública, perquè evidentment el llibre fa referència a aquells temes que un estat de forma, diguem, indiscutida per la dreta i l'esquerra estaria d'acord en tindre. El que depèn de la ideologia de cadascú, per exemple, el llibre no entra al debat si escola pública només o escola pública i privada, perquè això dependrà dels resultats electorals i del que els ciutadans decidisquen. El llibre el que fa és aquelles peces imprescindibles que tot estat ha de tenir i que no depèn de la discussió de si dreta o esquerra. I per tant parla de la banca pública catalana, parla del Banc Nacional de Catalunya. El Banc Nacional de Catalunya serà una evolució de l'actual Institut Català de Finances i ja s'han donat passos en aquesta línia i n'hi haurà una banca pública que a més serà regulador dels bancs. Perquè aquí és on comença la part divertida. I ara entré al banca nova. Val a dir que jo crec que jo li demanaria a l'assemblea que creara un banc. Perquè clar, sí, no, perquè el problema dels bancs ara és que no pots treure els diners i dur-los a on els dus. Jo crec que és el moment de que algú es plantegi fer un banc. I em sembla que l'assemblea és ideal. Aquesta assemblea? L'ANC, que fa un banc. El Banc Nacional de Catalunya ja està i tots juguem els diners allà i s'ha acabat. Escolteu, això, mireu, al Quebec, el procés d'independència del Quebec va ser finançat per Hidroquebec, que era la gran empresa hidrològica del Quebec i que posava els diners pel que fes falta. Escolta, tots els d'aquí posem els diners al mateix banc i ja està, veuràs tu si les coses canvien ràpid. Però el que m'interessava a partir de la pregunta que fa vostè, nosaltres hi ha una cosa que no som conscients, que és que això que estem protagonitzant és una revolució democràtica i ja ha començat. És una revolució democràtica per la independència de Catalunya, però és una revolució democràtica també contra el règim que va néixer de la dictadura. I ja està en marxa. I el cas de la banca és un cas claríssim. Fins ara, per exemple, Convergència i Unió tenia una relació excel·lent amb la Caixa. No només Convergència i Unió, Iniciativa per Catalunya l'encerclava però després traia els diners de la Caixa. D'acord. Doncs ha arribat l'hora de castigar la Caixa. La Caixa ha fet això que ha fet, perquè el senyor Fainé és qui ha fet això que ha passat. Doncs castiguem-la, perquè ara tenim els instruments d'estat per fer-ho. Els tindrem els pròxims mesos. És a dir, escolta, traiem-li els peatges, traiem-li els beneficis de no sé què, traiem-li... Quants diners treu la Caixa de la cosa pública? Que s'han d'escarar contra nosaltres? Doncs arriba l'hora d'atacar-los. I en això la revolució és tan gran que el màxim representant de Convergència
en aquests moments és la persona més enfrontada a la Caixa. Imagineu si la cosa ha canviat. En aquest moment Artur Mas i Isidre Fainé no es poden ni veure. No? Això ha canviat. Però poso un exemple que és molt millor encara. El gran problema del règim nascut de la transició són els partits polítics. Perquè es va fer, té una explicació, i Santiago Carrillo la feia sempre. Quan es fa la transició, com que no va haver un canvi democràtic real, van fer un model de partits polítics molt controlades de la cúpula. Per què? Perquè el que volien era poder-se reunir 5 persones i pactar què passava. I això potser a l'any 76 tenia sentit, però avui és un llast. I ha convertit els partits polítics en una màquina contra la societat, que no responen a la realitat social, d'on naix la corrupció, etc. Fixeu-vos si en començar la revolució, que Junts pel Sí ja no té res que veure amb això. A veure qui té collons de dir-li a Lluís Llach que vote una cosa que ell no vol votar. Vosaltres heu vist algun diputat fins avui votar alguna cosa en contra del seu partit? Mai, no passa mai. Fixeu-vos si hem fet la revolució, que ara tenim un Parlament on el partit guanyador ja no respon a les regles del règim. Perquè a veure qui és el guapo que li diu a Germà Bel no te puc explicar per què, però tens que votar això. A veure qui és el guapo que li diu a no sé qui, tal. Ni tan sols els partits, o sigui, els propis partits, Convergència i Esquerra, han acceptat disminuir-se en favor de la pluralitat. És a dir, nosaltres ja tenim un Parlament, com a mínim, en Junts pel Sí, republicà, on cada diputat és amo del seu vot. Això és un canvi molt gran, Nosaltres estem immersos en la voràgine i no som capaços de girar-nos enrere i veure el que estem fent. Però imagina't el que estem fent. No només estem proclamant la independència, estem plantant cara a la Caixa, estem canviant el sistema de partits, i tot amb una naturalitat i amb una tranquil·litat pasmosa. Aquí no passa res, però ho estem fent, no? I això és la millor prova de que això va de debò. A veure qui és el guapo que li diu a Lluís ja que vote alguna que ell no vol votar. Esquerra i Convergència han donat el pas de trencar amb un sistema que els donava avantatges. Escolta, millor prova de que la revolució democràtica ja està en marxa, impossible. Farem aquestes dues que tenim demanades, perquè també volem que ens assigni llibres i tal. Bona nit. Tens Perdona, si et tracta de vostè, No, per favor, de tu, per favor. Tens informació del vot exterior que no ha pogut arribar i com hauria pogut influir en el recompte final? I una altra pregunta, també vull fer dues. Encara que això no és ben bé del tema de la independència, penso que ara ja podria començar a funcionar la reciprocitat entre televisions valenciana i catalana. Tens informació sobre això? I un afegitó. Per mi no ets... No pregunta no, Per mi no ets espanyol, per mi és valencià i això és molt diferent. Això vol dir germà nostra. I a més, a mi sempre m'anima, no cal que m'animi més, sempre m'anima sentir-lo i llegir els seus llibres. No, oficialment tots som espanyols amb data de caducitat. A veure, sobre el tema de la reciprocitat és fàcil i per tant l'explico molt ràpid. Com saben, el govern valencià havia previst reobrir Canal 9 el 9 d'octubre, cosa que no passarà, perquè el Partit Popular va fer un tancament de Canal 9 molt bèstia, que pràcticament legalment fa impossible tindre un servei públic de televisió. És molt complicat, és molt complicat. Jo no sé com se'n sortiran, però és molt complicat. La reciprocitat no pot tindre lloc mentre no existisca Canal 9. En el moment que existisca Canal 9, el govern valencià ja ha dit que automàticament entra a TV3. Deixem-los, ja veurem com s'aclaren. També és un problema, avui en dia no té sentit fer un Canal 9 com el que n'hi havia en aquell moment. És un tema problemàtic que necessita una mica de temps. El que és molt important és que el País Valencià ha canviat per sempre. I ha canviat per bé. I això a Madrid els fa un aport tremenda. Els fa un aport tremenda. I el primer tema que m'havia dit era els vots exteriors. A veure, els vots exteriors jo crec que... Jo no estic segur, vaig fer una piulada que em sembla que no es va entendre. Alguna gent diu, és que els vots exteriors segur que haurien canviat el resultat. Jo crec que segur no. Possible sí.
O sigui, a mi, com que no m'agrada manipular dades, jo no m'atreviria a dir que segur que si haguera votat tota la gent els diputats serien uns altres, perquè clar, jo no sé, això implicaria que jo sabria el que haguera votat la gent. És veritat, indiscutible, que els que han votat pro independència en un percentatge de gairebé 20 punts més que els de l'interior, però també és veritat que els espanyolistes de l'exterior ni tan sols han anat a votar, per tant, si hagueren votat tots, tampoc sabem el que hauria passat. El que és important d'això, que és molt important, el vot és un dels drets bàsics i per tant, si el govern català és capaç, i ja ha començat a fer-ho, de replegar suficient documentació com per demostrar que el vot ha estat entorpit de forma deliberada per l'estat espanyol, es pot demostrar, es pot demostrar. Aleshores sí que té un problema l'estat espanyol, perquè està afectant un dels pilars democràtics dels principis bàsics de la Unió Europea. I n'hi ha la Comissió de Venècia, que és, això si vostès posen Venice Commission en internet ho trobaran fàcil. La Comissió de Venècia és un comitè europeu que vetla per les bones pràctiques de referèndums, eleccions, etc. I en el tema del vot exterior és una comissió especialment activa perquè molts estats intenten fer trampetes amb el vot exterior, però cap ha arribat a les dimensions del cas català. Amb els precedents que n'hi ha davant la Comissió de Venècia és molt senzill implicar jurídicament a l'estat espanyol per frau electoral. I aleshores això és un tema molt gros. Amb independència del resultat que haguera donat, té igual. Jo en comptes d'especular el resultat, el que vull és una acció que la reclame legal per part de la Generalitat de Catalunya contra l'estat espanyol per frau electoral. I això crec que ho hem de reclamar tots, hem de posar-nos forts i això s'ha de fer perquè el tema és d'una gravetat extraordinària. Gràcies. Bona nit, Vicenç. El que vull fer ara és una reflexió i en tot cas després demanar-te a veure què et sembla. Arran del que ha dit abans l'Amadeu, sobre la feina que s'ha fet per part d'uns quants voluntaris de l'Assemblea a Ciutat, a Badia del Vallès, a Barberà i al barri de Campo Amor de Sabadell. Barris que tots coneixeu tenen una proporció d'immigrants altíssima i on els resultats de les votacions del 27 han estat, en algun cas, inferiors als resultats del 9 de novembre. Com que hi ha hagut una abnegació i un lliurament absolut per part de molta gent que dia darrere dia, a primera hora del matí, al migdia i a la tarda, han anat a aquests barris a parlar amb la gent, a repartir, a muntar paradetes, a penjar cartells, etc. Podia passar que els resultats ens decebessin. Jo penso que cal revertir aquesta opinió, aquesta sensació. Penso que el que s'ha fet és extraordinari, perquè aquests barris per primera vegada han sentit de viva veu la paraula independència, adreçant amb ells, mirant-los als ulls, expressant companyonia, donant-los la mà. La reacció d'aquests barris, d'aquesta gent, és purament instintiva. No heu comptat amb nosaltres, no s'ha comptat amb nosaltres, no se'ns ha tingut en compte i ara us fotreu. Crec que si es torna a fer aquesta acció després, diguéssim, de les eleccions i amb la sospita que es podia tenir que ara que ens necessiteu, ara ens veniu a buscar, es revelaria el clau, de manera que estic convençudíssim que les segones votacions o les terceres votacions canviarien radicalment. Sempre hi ha part d'aquesta gent, sempre hi ha igual que nosaltres, que estem ja absolutament decantats i absolutament oposats. Però estic convençut que la majoria de la gent relacionarà aquestes anades i vingudes, aquestes paraules, aquestes converses sentiment que han sigut moltíssimes, centenars i centenars, però és un procés lent que no es pot demanar
el resultat l'endemà. Poden ser fins i tot anys, però estic convençut que canviarà, perquè d'una manera o d'una altra aquesta gent s'adonarà que es compta amb ells, que són part indestriable del futur que volem bastir per Catalunya. No sé quina és la teva opinió. Comparteixo amb tu. Jo aprofitaré per dir un parell de coses sobre això. Una primera és el factor temps. Fa 5 anys que es va encarregar l'Estatut. Algú pot pensar que 5 anys és una barbaritat, 5 anys no és res. I en 5 anys hem passat de 3 diputats independentistes que n'hi havia al Parlament a 72. Home, si això no és un èxit, escolta, que vinga la Mare de Déu i m'ho expliqui a mi què és un èxit, no? Jo crec que no només això, sinó el sostenir la mobilització, el fer les manifestacions, generar la idea que hem generat de país. Jo crec que això és molt important. Segona cara a aquests nuclis que estan en contra. Jo crec que, ho he dit abans, nosaltres no hem de patir perquè n'hi hagi gent en contra. En primer lloc, tenen tot el dret del món. I en segon lloc, el país és tant d'ells com de nosaltres. El perill principal que tenim nosaltres a l'hora de crear la República Catalana és espanyolejar. Nosaltres no podem fer com els espanyols, no podem tindre por a la gent. Espanya és un país que té por a la gent, té por a el que la gent opina. Nosaltres això hem de donar proves més que suficients de que no cal tenir por a la gent. La nostra gent, què més volem que demostren la nostra gent? Què més? Si el que estem protagonitzant és increïble. Per tant, nosaltres no podem anar cap a ningú del nostre país amb por o amb reticència. Entre altres raons, per una, que és la més important de totes. Això que estem fent nosaltres no ho estem fent pels independentistes, ho estem fent per tots, també pels que diuen que no. Que ells no ho puguen entendre és una altra qüestió. Com a Letònia ja ho entendran. Però nosaltres no podem fer un país nou només pels independentistes. Hem de fer un país nou per tots. I això significa que hem de canviar moltes coses a les quals no estem acostumats. Jo no vull un país on se sospite d'una persona perquè pensa diferent. Què és el que fan els ambaixadors espanyols? Jo no vull un país on un ambaixador ataqui una persona del propi país perquè pensa diferent. Només ho fan els espanyols, no ho fa cap altre ambaixador. Jo no vull un país on n'hi hagi res prohibit en nom de la unitat de la pàtria. Jo vull que se sàpiga perfectament què han de fer si volen que tornem a Espanya. Quines regles n'hi ha? Com es pot convocar un referèndum per a tornar a Espanya? Perquè no tinc cap por de que això passi. Jo vull un país on si n'hi ha un senyor aquí fora que està en contra nostre i crema la senyera, n'hi hagi un policia al seu costat protegint el seu dret a la llibertat d'expressió i protegint-lo de mi, que segurament m'entrarien ganes de fotre-li les hòsties. No, però és que els països funcionen així. És a dir, jo crec que ahí és on està el repte. Nosaltres hem fet una cosa meravellosa, hem fet una cosa increïble, però hem fet el més fàcil. Ara ens hem de netejar d'Espanya. Ens hem de buidar d'Espanya. Si la Catalunya independent és una Espanya en petit, això serà un fracàs. I si no és una Espanya en petit, comencem a fer-ho diferent. I per tant, aquesta gent, escolta, té tot el dret del món a saber, primer, no només que contem amb ells, sinó que és que són exactament iguals que nosaltres, tenen els mateixos drets, tenen la mateixa legitimitat, ho tenen tot igual. I escolta, ja anirem fent entre tots, també amb ells, perquè és que si no sí que cometrem un error. En aquest sentit, jo crec que hi ha una cosa que ens costarà molt de fer, que és deixar de ser independentistes. I està començant a ser l'hora de deixar de ser independentistes. El xip de lluitar per la independència hem de començar a deixar-lo passar. Encara no, perquè encara l'hem d'acabar de fermar, però aneu pensant que això s'acaba.
i que el que hem de pensar és en quin país nou tenim que sigui un país per a tots, també per a ells, no només per a nosaltres. Si fem el país només per a nosaltres, estarem avergonyint a tots els que han treballat tant per fer un país millor. Entre foto i foto vaig escoltant i m'han entrat ganes de fer una pregunta que tenia pensada des de la tarda. Primer vull fer per això un comentari. El diumenge al vespre estàvem al local de l'assemblea i jo estava molt content. I el dilluns em vaig aixecar molt content. I durant el dia vaig començar a sentir gent que expressava una espècie de melancolia, de, no sé, un sentiment estrany. Llavors vaig llegir el teu editorial i vaig pensar: oi, un que ho ha dit. Això va passar el dilluns. La meva pregunta va en el sentit del que has explicat. Són 5 anys en els quals han canviat moltes coses, però sí que també són 5 anys on s'ha demanat a la gent, en general, un gran acte de fe. I la gent ha respost. D'alguna manera, el 9N, estic totalment d'acord, va ser un punt en el qual la legalitat espanyola va deixar d'aplicar-se. Però va ser un exemple únic, no entendre. La pregunta està clara. Quan estimes tu que començarem a veure la primera desconnexió? El primer signe de desconnexió, perquè això serà la demostració que necessita molta gent per continuar creient que això és possible, que no són paraules, que és possible. Bueno, això no és una qüestió de quan crec jo. És a dir, en el moment en què el Parlament es constituïsca, primer han de triar president o presidenta i després han de fer la llei de seguretat jurídica i l'endemà comencen les desconnexions. És que, clar, si tenim 18 mesos o encara ho fan més curt, hem de córrer. O sigui, no podem desconnectar a poc, haurem d'anar desconnectant més ràpid de lo que sembla, i les desconnexions ja estan, tenen el mandat per fer-ho. I a més, no és que tenen el mandat per fer-ho, és que no s'atreviran a no fer-ho. Una mica això que explicava abans dels diputats. A veure qui li diu a Germà Bel, que se ho ha jugat tot per estar ahí davant, que ara no desconnectem. No desconnectant, tu si desconnectem o no. Per tant, és ara. En el mateix moment que el Parlament es constituïsca, comencen les desconnexions una darrere de l'altra. I aleshores el ritme serà el que siga per arribar al moment en què ja estigui tot desconnectat. Gràcies. Fem la darrera pregunta i si us sembla tanquem. Hola, bona nit. Com que sembla que soc l'última pregunta, aprofito i li dono les gràcies, ja no només de part meva, sinó suposo que la majoria, o tots els que estem aquí, per la gran conferència que ha fet. Trobo que ha estat molt encertada i després d'aquestes eleccions que crec que molta gent ha sortit una mica, ja no decebuda, però que esperàvem més força i més fortalesa de la independència, doncs necessitàvem escoltar unes paraules així, que moltes gràcies, de veritat. I ara sí, la pregunta seré breu, perquè suposo que hi ha gent que ja m'ha comentat a casa. Era simplement el camí cap a la independència, que vostè deia que molt encertadament és lent, tot és llarg i que les etapes. Jo em preguntava com s'hi arriba exactament a aquesta independència, perquè tothom li ve al cap 2 camins, que un és que ens ho permeti Espanya, que aquest camí, com vostè bé diu, ja està descartat perquè aquests no fallen mai, i l'altre camí és la declaració unilateral d'independència, que ara fa uns dies la CUP va dir que això ja no era possible perquè no tenim el recolzament per vots. Per tant, la meva pregunta és, si no és possible ni una cosa ni l'altra, queda alguna altra fórmula per arribar-hi? Moltes gràcies. No, la CUP ha dit que no és possible ara. No ha dit que no és possible. O sigui, la CUP opinava que si superava el 50% en vots no calia esperar els 18 mesos, sinó que la declaració es feia ara. El que està dient ara és que cal recórrer el procés i el procés, com és sabut, acaba amb un referèndum de ratificació de la Constitució de la República. Si la població vota a favor la Constitució de la República, això és la declaració d'independència, és això. Per tant, el punt final d'aquí 18 mesos serà una votació popular, en referèndum de la Constitució republicana. I en el moment que, si la majoria diguem que sí, que suposa que és el que passarà, la independència ja es fa en aquest moment. I aquest és l'únic camí, ha d'haver una DUI. Si no n'hi ha una DUI no n'hi ha independència. Les coses són molt clares. Que n'hi ha aquest punt intermig, sí, i en aquest punt intermig ho anirem veient tot. Per exemple,
quan anuncien el govern anunciaran que n'hi ha un ministre d'Afers Estrangers a Catalunya. Això ho permet la Constitució espanyola? No. Existirà? Sí. S'ha acabat. Clar, clauet a baix. L'endemà decidiran no sé què. A mi m'agrada posar un exemple, no sé, puc posar un últim exemple? Ai, havien de dur ja les pitxes. No, mira, un exemple que és molt tonto, però que jo crec que dona de nou idea de com són aquests processos. Estònia, jo vaig arribar a Estònia la primera vegada l'any 88, que només n'hi havia un independentista. I al cap de 4 anys eren independents. Nosaltres farem 5, però bueno, tampoc és tan exagerat. Quan tu arribaves a Estònia, no sé si algú de vosaltres està de viatge i s'ha fixat, a totes les places de tots els pobles d'Estònia n'hi havia 2 cartells de trànsit que deien Moscou, Leningrad. I en ciríl·lic, a més, no ho deien en llatí, l'estonià s'escriu en llatí. Òbviament no eren cartells de carretera, sinó que eren cartells d'ideologia, que tothom, quan passava per allà, veia que el seu marc mental era Moscou i Leningrad, no posava Tallinn, que és la capital d'Estònia. Quan es va proclamar la independència, tornaves al cap de 3 anys i n'hi havia 2 cartells que deien Moscou-Leningrad, que encara eren més absurds perquè Leningrad ja tornava a dir-se Sant Petersburg. Però bé, igual que ja estaven els cartells. I de sobte arribes un dia i n'hi havia 2 cartells, que són els que n'hi ha ara, que deien Estocolm-Helsinki. Aquestes coses van així. No sé si